Bon dia. Agrair amb el doctor Gasulli i amb el doctor Pujol, els quals sóc amic d'ells des de fa temps, el fet que m'hagin seleccionat dintre de l'hospital nostre per fer la presentació aquesta. De moment és agraïment, després posteriorment ja veurem si quan hagi acabat tota la ponència serà realment un fort agraïment o no. Us he posat amb dos signants. Jo personalment sóc clínic, suposo que a més algú d'aquí em coneix com a clínic i no precisament com a... I a molta gent ja m'ha preguntat, però de què parles? De senyals biomèdiques? Que, o sigui, que de fet la gent ja incrèdulament a mi ja m'ha mirat com a ponent d'aquesta presentació. He posat a sota un company meu del servei, el José Antonio Fernández, José Antonio, que és qui realment en realitat hauria d'haver fet la presentació, però probablement per una sèrie de coses anecdòtiques me la donen a mi, José Antonio està aquí, i si al final haguessin preguntes difícils, no seria jo qui les hauria de contestar, sinó que hauria de ser el doctor Fiz. Fem l'índex que he posat, a quin camp juguem, qui som, precedents, metodologia general, línies de recerca amb sons respiratoris i futur. Bé, aquí us he posat algunes editorials en què d'alguna forma hi ha, per exemple, crítiques, jo no sé si tinc puntero, sí, tinc puntero, i no sé si... Sí, hi ha algunes crítiques com aquesta, per exemple, això són un pro-con, és un pro-con entre dos monstres, per dir-ho d'una forma, un és l'Enfant, director durant molts anys del INEH, i Mac Clem, un fisiopatòleg canadenc, també un altre monstre científic que fa relativament pocs mesos que ha mort, i en el qual es retreuen que, i això el doctor Reventós, igual tindrà alguna cosa, no sé, penso que no el veig, tindria alguna cosa en contra meva de dir, però en el qual es retreuen ells el fet de que la major part de grans van a parar a biologia molecular i genètica i en canvi s'obliden altres àrees com per exemple la mecànica o la fisiologia o en aquest cas o la bioenginyeria o la enginyeria. Retreuen per exemple les consignes que es van donar en el 1987 pel mateix Hurn i per l'Enfant i diuen, bueno, i al cap dels anys, quins són els resultats que realment compten, quins resultats han obtingut uns i quins resultats els altres han obtingut de forma d'eficàcia sobre el malalt. Es parla de divorci, no? Fixeu-vos, es parla de si la biologia molecular i la genètica es divorcia de la clínica. És provocatiu, això no és taxatiu, això en absolut, jo ho dic purament com a introducció, no? Que ningú es pugui ofendre en absolut en aquest sentit. I fixeu-vos també aquesta editorial d'en Brody que contesta i utilitza una frase, això és una frase treta d'una pel·lícula, té algunes, els nomòlegs de tant en tant fa cites filmogràfiques i concretament diu el que ens ha fallat és el comunicar-ho bé, que això és una frase que està treta d'en Paul Newman d'una pel·lícula que es diu L'home indomable. És una pel·lícula que recorda més per Paul Newman que no pas pel director, que és un director Rosenberg i que no té coses molt fortes. I això, aquesta frase també, ja que hem citat abans polítics, també l'han repetit els polítics, el que ens passa és que no hem sabut comunicar bé. Bé, en tot cas, dir que el camp que juguem és un camp on, per definició, té menys èxit, per dir-ho d'una forma, tant a l'hora de demanar diners com moltes vegades menys èxit en quant a la resposta. I també, seguint aquesta línia cinematogràfica, també aquesta editorial també de l'Enfant, en el qual diu que és que també no saben explicar el que es parla, és el que s'ha perdut en la traducció. L'enginyeria, com que no, jo vaig explicar una mica la història de la col·laboració d'un clínic, un híbrid, que és el doctor Fiz, un gran híbrid, que és una persona que comparteix els dos
els dos, i un gran també enginyer, el doctor Raymond Jani, que serien els tres, diguem-ne, entre cometes, que van començar a fer l'equip, independent que hi ha hagut moltíssimes persones que han col·laborat amb nosaltres i que tenen igual o molts mèrits igual que nosaltres. Aquest seria un èxit immediat de l'enginyeria. Per exemple, això és una broncofibroscòpia, un eco, per qui ho volguessin saber, perquè per no parlar només de aquí, això és un trombus dintre la pulmonar. Nosaltres estàvem fent una broncofibroscòpia amb un pacient, una ecobroncofibroscòpia, i li trobem un trombus, apliquem el Doppler i efectivament confirmem que estem dintre d'un vas. Això és un èxit d'enginyeria absoluta. El pacient va ser tractat immediatament amb fibrinolítics i es va curar, i probablement, doncs, si no, no se n'hagués curat. En canvi, i tampoc és una crítica en absolut, encara estem esperant resultats d'immensos estudis que s'estan fent ara, i caríssims, de white genoma, per exemple, amb malalties suposadament genètiques que no són genètiques, com l'EPOC, per exemple, o sigui, o que tenen poc de genètic. Estic esperant que algun dia hi hagin estudis de genoma white sobre accident de circulació. No, segur que és una malaltia genètica, però no totalment genètica. I bé, una altra feblesa del camp amb què juguem, una altra feblesa del camp que juguem, és un tema que ja s'ha dit, s'ha repetit aquí, perdoneu la reincidència, el tema de patents. És a dir, on tenim fluixos? Anem fluixos amb patents. Aquí és on estaria Espanya, no he pogut obtindre, doncs, diguem-ne, no he posat Catalunya al context, però aquí on estaria Espanya, que fixeu-vos bé, està lluny de la mitjana de l'Europa als 23. La barra en oliva és la mitjana de patents de l'Europa als 23. O sigui, estem bastant enrere de l'Europa als 23. Això és peticions, ho tinc el 2007, això està tret d'estadística de l'Eurostat. Qui som? Bé, us ho he avançat. Us ho he avançat, el fet que nosaltres estiguem davant perquè estem en un medi mèdic i de l'ICS, aquest seria jo, més jove, aquesta era una foto amb bata, o sigui, vaig dir, si em poseu, em poseu una foto amb bata per donar a entendre que a mi no em podeu preguntar sobre senyals biomèdiques, sí, perquè no en sé. El doctor Fiz, que el volia posar en forma de centaure, perquè és aquest mix o aquest híbrid entre enginyer i clínic i metge, i el doctor Raymond Jané, que també tinc el goig que estigui aquí present, que és de l'IBEC. Quan vam començar era de l'UPC, ara ja és de l'IBEC, les terminologies canvien. La línia, si la mirem en total, seria probablement una col·laboració de molts anys, de 20 anys, doncs ha donat publicacions, ha donat beques, etcètera, aquí com teniu vosaltres. Ha donat això, un premi Ciutat de Barcelona d'innovació. L'any del Carmel vam tenir mala sort, l'any del Carmel no hi havia ni cap autoritat, que havia enfonsat l'Ajuntament, hi havia algun tinent d'alcalde justet, això passa. Això passa. No he posat, en honor amb el doctor Fiz, no he posat objectius de la línia, he posat leitmotiv. Leitmotiv ja sabeu que és una terminologia musical, és un tema que repeteix. El nostre leitmotiv ha sigut buscar mètodes no invasius de diagnòstic que complementessin o superessin mètodes antics analògics i la col·laboració enginyeria-pneumologia. Aquest seria un esquema que ha fet el doctor Fiz. El doctor Fiz em va fer notar que el bla bla aquest és d'Ostenberg, que era un guionista de còmics que va aparèixer quan la dictadura argentina, per fet de ser Montonero. I com a precedents, us he posat, a veure, per què ens vam ficar en aquest tema? Doncs perquè en els 70, a finals dels 70, segurament intentant establir, el doctor Matías Guiu, amb control i el temps, ja em passo amb gran facilitat, al final dels anys 70, potser en analogia amb el fonocardiograma, que després per altra banda ha sigut obsolet i no s'ha practicat,
o ja no es practica, es va començar a pensar si se'n podia treure més profit dels sons respiratoris. I Forgats va ser un dels autors que va començar a fer tecnologia amb els sons respiratoris, a classificar-los, etcètera, etcètera, i això probablement va ser un precedent. I la metodologia és sempre és la mateixa, que seria un bon esquema senzill, és, sempre hi ha un micròfon o un receptor, hi ha un amplificador, hi ha un filtre, hi ha un convertor analògic digital i després, evidentment, unes gràfiques on d'això que es manegen. Els micro els podem posar a la tràquea, els podem posar en el tòrax, i amb això tenim experiència, o tenen experiència el doctor Fiz. Els sorolls estrictament respiratoris serien aquestos, tots els hem mirat, d'alguns tenim publicacions amb comunicacions i altres en tenim en paper, però tots els han sigut mirats, i no solament aquests sons, sinó sons que no són estrictament respiratoris del pulmó, com per exemple el ronc, que després en parlarem, la veu, i també els sons musculars, perquè els músculs respiratoris quan es contrauen, doncs també d'alguna forma ressonen. Aquest seria un esquema no massa diferent del que he passat abans, i me'l passo. I corbes que obtenim, doncs obtenim gràfics com aquests, que són sibilants amb una combinació amb una respiració normal, i això, sibilants després d'una espirometria, i treballem sobre això. Línies de recerca les explicaré en cert ordre d'aparició. És a dir, com nosaltres estàvem pensant en estudiar ronc, però encara no teníem la tecnologia per fer en aquell moment, o no ho havíem desenvolupat del tot, i nosaltres, la meva secretària s'anava a esmorzar o anava a fer recados, jo em posava el telèfon, me'l connectaven, ara ja no me'l deixo connectar, i em trucaven els malalts per demanar hora, per dispensar i tal, i jo sempre sabia, quan els escoltava, sempre sabia quin era un SAUS, quin era un SAUS i un sleep apnea o quin no. I aquesta noció de que la veu dels persones amb SAUS pot ser diferent, després va sortir, i realment va haver dos articles en el CHEST de logopedes o de gent aplicada a la parla, i que en va obtindre resultats. I llavors nosaltres vam voler-ho mirar, i vam comparar pacients individus sans, amb individus amb SAUS confirmat, i vam veure que l'espectre simplement la pronunciació, fer la A, la L i la U durant 2 segons, i això ho gravàvem. Jo és l'únic estudi en què he entrat com a persona suposadament sana, d'això fa 20 anys, no d'allò, i amb això s'obtenia que l'espectre era diferent, i fixeu-vos a vosaltres, aquest que assenyalo és els individus sans tenien més harmònics i arribaven a freqüències d'hèrcim més alts, mentre que, en canvi, en els malalts amb sleep apnea era diferent. Això ho vam publicar, i de fet aquesta idea ha sigut reempresa després per altres investigadors, i de fet encara ara, d'alguna forma, fa poc va ser notícia. Estic parlant d'un treball que nosaltres vam enviar a novembre, fa 20 anys, el vam enviar a novembre al CHEST, les coses més lentes, va publicar el 93, però el vam enviar, vaig fixar ahir, o sigui, per tant. I a partir d'aquí vam començar a analitzar ronc més tard, i també nosaltres vam comparar població de malalts amb SAUS, amb els roncadors i roncadors simples i roncadors amb apnees. Fixeu-vos que pràcticament l'única cosa diferent és que la sèrie d'apnees, doncs uns no tenen pràcticament apnees, els altres tenen 26, i després que tenen un índex de massa corporal una mica més diferent, i també vam obtindre unes característiques de ronc completament diferents. Aquest és el ronc uniforme d'un individu sa, arriba a més freqüències, i aquest és el ronc d'un individu amb sleep apnea i amb els seus espectrogrames corresponents. El ronc abans s'ha mencionat, ha sigut mencionat pel doctor Barber, la fisiopatologia no m'hi ficaré, de totes formes s'identifiquen, les persones que s'hi han dedicat s'identifiquen diferents llocs on es produeix la vibració i es pot caracteritzar
aproximadament on es produeix el ronc, si el paladar, si la faringe, per exemple, és completament diferent la freqüència de la que s'obté amb un ronc de faringe o amb un ronc de paladar. I sí que és veritat que no és una malaltia en si mateix, perquè la malaltia és SAOS, que és el que acompanya, però treballs epidemiològics dels 80, que per això ens hi vam ficar, mantenien una correlació entre roncadors sense apnees, o es deia, i ictus. I és una cosa que a nosaltres sempre ens ha intrigat. Va ser sobretot estudis nòrdics epidemiològics, Palomaki, entre altres, va publicar un Lancet el 83, no he posat la cita aquí, on s'insinuava o es deia que els individus roncadors, només pel fet de ser roncadors, eren menys sants, amb més risc cardiovascular i sobretot amb risc d'ictus, que sempre ha sigut un tema ja dic, intrigant amb nosaltres i que ha sigut motiu de discussió. I de fet, per exemple, això és una publicació recent, s'està especulant sobre que el ronc, les vibracions del ronc, puguin afectar artèria caròtida. O sigui que el ronc, no sol, sí que és veritat que és el principal símptoma que acompanya SAOS, però d'alguna forma també, independent, també pot ser causa de malaltia, en menor quantitat, evidentment. Quan nosaltres ja vam tindre aquests resultats, ens vam plantejar anar a un evidentment, quant porto? 20 minuts? Porto? Em queden 10 minuts. Ens vam plantejar fer un registre de tota la... registrar i analitzar automàticament tots els roncs durant tota una nit amb un pacient al qual se li fes polisomnografia. Això no és senzill, perquè però era l'única manera en què nosaltres podíem aprofitar al màxim l'estudi de... I amb això vam intentar, i s'ha aconseguit d'alguna forma, ja us ensenyaré prototipos, nosaltres l'objectiu d'aquest estudi era, a més, diagnosticar, o sigui, un sistema de cribatge per diagnosticar apnees només amb un únic sensor, amb un únic sensor que seria un sensor traqueal, un micro traqueal. I amb això s'ha arribat amb un software que vam fabricar conjuntament, es va fabricar enginyers UPC amb nosaltres. Amb aquest software nosaltres arribem a dir o aproximar-nos moltíssim si un mal és un roncador simplement sense SAOS, si té amnesi i si té moltes amnesi. Nosaltres vam fer-ho això amb tres grups, gent que tenia menys de 5 amnes, entre 5 i 15 amnes i més de 15 amnes, i tenia una bona sensibilitat i una bona especificitat en quant a diagnòstic. Amb això, aquests serien alguns gràfics, els haig de passar ràpid, tampoc els podria explicar bé, però aquests serien alguns dels passos amb els quals nosaltres arribem a identificar això, i aquest seria, nosaltres vam tenir projectes conjuntament amb una empresa que és l'empresa Sibel, i s'ha arribat a fabricar un sistema del qual n'hi ha diversos prototipos, però que molt difícilment de moment, a no ser que canviem de casa, s'arribarà a comercialitzar. És una llàstima perquè aquest prototipus és antic, puc preguntar-ho, però ja és, per nosaltres ja és antic, ja probablement fa molt temps que el tenim. I bé, amb aquest prototipus va ser quan nosaltres vam guanyar el premi d'innovació. Aquest seria el sistema en què es compararia, és a dir, nosaltres faríem simultàniament una polisomnografia amb la detecció i bé, si cas, després, posteriorment, vosaltres podeu fer preguntes. Haig d'anar ràpid. Amb nosaltres, un altre punt vam atacar és els sibilants. I aquest és el primer estudi que nosaltres vam fer d'aproximació a l'estudi de sibilants, i és sibilants abans, asmàtics, abans i després d'un broncodilatador. I fixeu-vos com canvia la freqüència dels pacients abans del test broncodilatador i després del test broncodilatador. És a dir, que algú nosaltres pescàvem addicionalment a la espirometria. I això és el que nosaltres vam fer. Perdó, aquesta ja anava massa ràpid. Això és el que nosaltres vam fer. És
fer-ho amb espirometria. Vam comprovar que tots els malalts, tots els individus, tant si són sang com asmàtics, tenen alguns sibilants. El que passa és que els sants tenen un o dos o tres sibilants i, en canvi, els pacients amb asma en tenen molts. I nosaltres, aquest és un estudi que es va fer, doncs, encara és del 2002, del començament del 2002. Aquest seria un gràfic en què veieu l'únic sibilant del sa, aquest en vermell, i els múltiples sibilants petits i regulars en diferents moments de la respiració i tal, d'un pacient amb asma. Això serien també els resultats que confirmaven. Potser una cosa interessant dir aquí, també hi van posar malalts amb BPOC i semblava que hi havia una tendència a que podíem diferenciar, però un tema que encara no hem pogut aprofundir, una certa diferència entre distingir BPOC d'asma. I després, també nosaltres vam voler mirar-ho amb persones asmàtiques estables i no estables, i també vam poder veure que es comportaven diferents amb la metacolina els pacients amb asma estable, que, i podíem detectar, per tant, és a dir, aportàvem un sistema diagnòstic o un possible sistema diagnòstic, la combinació d'espirometria amb estudi de sons, podem detectar aquells pacients amb asma però que estan amb espirometria normal en aquell moment. És a dir, que és un tema que clínic molt freqüent, els asmàtics estan normals i en canvi tenen un comportament de sibilants diferents. Això ho hem anat desenvolupant i de fet és tema en el qual nosaltres estem fins ara. El doctor Fitz va estar a Canadà amb en Pasteur Camp per estudiar estudi de sons sense amb respiració normal, que és un tema que havíem entrat menys, amb l'idea, que és amb la idea sobretot de veure si es pot fer un device de Holter per sibilants. Sí, m'estic passant ara, no? Sí? No? 5 minuts? Vale. Una altra línia que vam començar fa temps és l'estudi dels sons musculars, i això es va publicar. Nosaltres vam dir, bueno, quin és el muscle més accessible, perquè teníem un problema amb accedir al diafragma, quin és el muscle més accessible? I ens va semblar que amb els malalts amb BPOC avançada, el muscle més accessible era l'esternocleidomastoideu. I en aquell moment nosaltres vam veure si la senyal, que aleshores nosaltres en dèiem biomiogràfica o miogràfica, amb acceleròmetres, donava alguna informació diferent, i efectivament vam veure que tenia diferent, una senyal diferent a l'electromiogràfica. I sempre nosaltres, un dels objectius en aquest sentit és veure si nosaltres podem fer una aproximació diagnòstica o de definir fatiga muscular. Perdoneu. Aquest és un model animal que es havia importat, entre cometes, de Canadà, el doctor Fitz, que després posteriorment es va fer junt amb doctor Galdis de Bilbao i doctor Gea de l'Hospital del Mar, i s'estan fent investigacions en aquest sentit, i aquests serien alguns estudis que han sigut recentment publicats, i veiem com sí que efectivament el comportament dels pacients amb BPOC és diferent que els pacients, que els individus sans, quan els hi poses càrregues inspiratòries. O sigui, també és una altra de les línies que nosaltres mantindríem a l'estudi de sons musculars. I jo crec que, potser és el moment dels últims. Futur. Bé, nosaltres com a tàndem, neumologia de Can Ruti, i com a tàndem d'enginyers, hi ha una voluntat de continuïtat. Ha sigut un trio, en aquest cas, que ha sigut productiu. I coses que hem de fer, intentar que es comercialitzi Snoise, perquè no en fem res de si tenim una bona això, però no es comercialitza. La indústria és molt timorata, lògicament.
i més en època de crisi, investigar més l'ús de SNAIS, perquè podem treure molts més resultats abans i després del tractament, per exemple, jo que sé, amb una ovulofaringoplàstia, moltíssimes utilitzacions que encara no tenim suficient dades. Els sons respiratoris ens intriga veure si podem diferenciar asma de poc. Estem segurs, però això no ho hem fet, que la resposta a un beta adrenèrgic amb sons serà diferent que el d'antimuscarínics i també diferent o complementari quan es faci amb els dos grups de fàrmacs. L'intent de disseny d'un prototip d'híbrid d'espiròmetre i detector, un disseny de Holter de sibilants i roncos extractors, i sobre axonòmetres, estudi de fatiga muscular i veure monitorització, fer una implementació de monitorització amb pacients que tenen fatiga respiratòria i estan ingressats a UBIS o UGRIS. I probablement també no ens estaríem, si poguéssim, d'estudiar altres senyals amb altres patologies i altres tècniques. Jo, com que no he dit allò de la tele, simplement m'he limitat a no posar altres senyals, altres tècniques i tal. Resumint, jo crec que hem començat amb cites cinematogràfiques d'altres, aquesta seria una cita mixta literària. Jo crec que aquesta línia una mica ha sigut la història d'una obsessió, com el personatge de Moby Dick. I les pel·lícules de Houston tenen alguna cosa... Ell va ser un pacient, però a part d'això, les pel·lícules de Houston tindrien alguna cosa a veure amb algunes del que hi ha en aquest equip que som nosaltres de recerca. I a mi, com que soc clínic, i ja he començat dient que no sabia res de senyals biomèdiques des del que he tingut que parlar, doncs dic que la pràctica, o sigui, tampoc estic tan allunyat de la ciència, perquè la clínica, la pràctica, es diu que és la ciència amb emoció. Això és un llibre que us aconsello, és un llibre que va escriure en llatí, no sé per què, suposo que era encara l'última rèmora d'això, un gran cirurgià, en Paget, a començaments del segle XX, que és bo de llegir, està traduït, jo no l'he llegit en llatí, perquè no ho penséssiu, que és un llibre adreçat als estudiants de... un llibre adreçat als estudiants de medicina com un llibre de consell, etcètera. I res més, no tinc res per dir-ho. No em feu masses preguntes, eh? El que ens has presentat és una mica l'objectivació d'una cosa que els neumòlegs feu des de fa molt temps, analitzar els sons. Jo, perdona la ignorància, perquè potser ara dic un disbarat, però això... utilitzar sistemes per calibrar els distints sons i fer diagnòstic, això ha arribat a la pràctica mèdica o encara està en procés de... No ha arribat. És a dir, a veure, depèn. Per exemple, el ronc ja tenim prototipus i, de fet, hi ha molts comercialitzats però amb menys finesa i que busquen altres objectius, simplement la freqüència, o sigui, el número de roncs, això ja està al mercat, per dir-ho d'una forma. El que no hi ha és un sistema que només amb un únic sensor diguis que hi ha amnees, el número d'amnees, i que a més cataloguis el ronc amb unes certes característiques de risc o no risc de malaltia. Això és per una banda. Ja fa uns quants anys en un congrés vam veure un sistema israelita, per exemple, d'intent de Holter, per exemple. O sigui, per tant, sí que n'hi ha... Què passa? Que l'enginyeria amb aquesta imatge ens guanya. Però, per exemple, hi ha coses que són intangibles. Per exemple, el tema petita via aèria, que us l'he posada també, el tema petita via aèria, el tema aquesta de la resposta, aquestes són coses que fàcilment, si nosaltres les posem, poden arribar-se a posar en pràctica. Implementar un espiròmetre amb sons que et doni una informació addicional. Jo tinc em van encarregar una vegada una ponència sobre petita via aèria, que era un tema que jo dic que qui no sabia res en petita via aèria el 1970 o 1980, no era ningú amb pneumologia, va ser oblidada completament. Pneumologia té unes característiques en què les companyies tabaqueres sempre han fet, d'alguna forma, de contrapartida
pes o de confusió amb moltes de les patologies respiratòries. Quan he ironitzat sobre que l'època sobre si els accidents de tràfic amb malaltia genètica, és perquè sabeu la milionada que es gasta amb l'estudi genètic d'EPOC, quan quasi tots els que no ens dediquem, els que no ens dediqueu a neumologia, sabeu que el tabac és una cosa bastant important i que en canvi no d'allò. Per tant, i jo penso que sí, que nosaltres amb sons podem, doncs les petites vies aèries, petita via, per exemple, la podem veure. O sigui que sí que jo crec que és complementari.